Per primera vegada l'església de Sant Víctor de Saurí s'ha convertit en subseu del Dansàneu. Aquesta església de la Vall d'Àsσua, intervinguda per l'artista Santi Moix, ha acollit el concert de Criatures, un projecte del graller Ivo Jordà i l'acordionista Marcel Ramon. Aquí en el Dansàneu ja hi havíem actuat els dos, i actuar al Dansàneu ja és actuar en llocs que rarament et trobes i que s'agraeix moltíssim de tocar, però justament aquí a Saurí hi havíem estat també i no hi havíem entrat mai aquí. És brutal i ens encanta. Jo crec que és molt inspirador, no? Jo crec que convida molt, i més el format de Criatures, el que proposem amb Criatures, crec que aquestes pintures conviden també molt al que proposem nosaltres. Els intèrprets han presentat peces del seu segon disc, Praxinoscopi, i altres obres de caràcter més popular. El duet, que es defineix com un conjunt de cambra d'arrel, s'ha atrevit també amb sardanes i folk internacional. Seguint aquest fil de la cambra d'arrel, nosaltres agafem aquests instruments tradicionals, els traiem de context, els traiem de la seva zona habitual, que és el carrer o els balls folks, i el posem dalt d'un escenari envoltat dins d'un concepte, un context més cambrístic. Amb les entrades exhaurides, Criatures ha posat una mica més de color en un dels escenaris més especials d'aquest 29è Dansàneu.